dia més. A sobre la taula, dues copes. Ixes del menjador rom de l'habitació. Exites. Acorden el coixí, el cobertor. Jo roman en silenci amb la copa de rom. Des de la finestra, dos enamorats. Estan al xamfrà, sense perdre l'encesa, incessantment. Marxen i el got de rom està molt. Em gita el sofà i m'acaba la teva copa de whisky de nit. Des del llit em crides, cabòries meus. M'encanta el bon whisky amb gust saborós. Les paraules se'm fan meues, no sé què fer. Ociós. Marxa de la migdiada nocturna impassible, negre. Les 12:30 de la nit, el bon alcohol es nota. Enfila l'habitació entre contradiccions. Els dos enamorats del xamfrà. La companya que em crida. No sé què voldrà. Tal volta un grup de rom. Obric la porta i resta allà al darrere. L'alcohol em fa reaccionar tard. Em fa hostatge. Em besa per tot arreu i caic al llit. Som dos enamorats, al xamfrà de l'unit. D'alea whisky i rom en som. Tots dos imbuïts per licor. I els dos ens juntem en el sentiment, vivències irreflexives i racionals. Tot és com a somni irreverent. M'acarones el clatell i estic a sota. Els teus pits em refreguen l'esquena i es posen siluetes d'infant. És oníric però ens agrada. M'agrada que t'espulles, sense res que ocultar ni amagar. Les teves cuixes dibuixen formes per crear. Tots dos lliures i sense res. Continues amb els afalacs. Ets una poetessa. Esbosses, dibuixes i pintes a sobre. Les paraules són estels que volen lliures. Quant de temps ja se te'n va? L'existència se'n va eterna amb tu. Em desligues de mans i peus i talses. Mai t'havia vist tan teu color. La silueta em marca l'esbord. Unes natges d'àngel i un maluc de deessa. La silueta que m'has pintat és real i el somni és autèntic. Ara ja no hi ha pas enrere. T'acabes de descortar la samarreta, el cabell és lliure i al vent. Et veig tota com una perdedora. Espits a l'aire sense mirament. Et poses a sobre i els mugrons em repiquen. Ens palpem, la llum apagada i tot és fosc. Tot adquireix dimensió d'amor. Em lleves la mà i tot torna a començar. T'agrada la carn i en vols més. No t'ho negaré. El dret de ser-ne un, extasiat i cansat, exhaust. Caminem a redolons per terra. Els llençols ens emboliquen més encara. Una experiència saborosa, com l'alcohol. Una vivència digna de viure un altre cop. Els raigs de llum desperten les mans. Ens desperten els estels que dibuixaves a l'esquena. Talses, i des d'aquell dia no tot és igual. Ets veig, i no com un somni.